per dir-te si vols. No abarateixis el somni, que és com l'estel que hi ha al fons del camí. I si cal refarem tots els signes d'un present tan difícil, i és que té el preu de dir prou. Prou de renúncies mediocres que no ens permeten la història d'en peus. I si cal conviurem la misèria, però ha de ser sense engany, dignament. Prou d'amenaces innobles amb la fam i el tronar dels que no. El teu estel que hi ha al fons del camí. No abarateixis el somni, o et donaràs per menys preu tu mateix. I des de l'esperança en les generacions que ara pugen.
Som aquí per construir un país més lliure, més just i més digne, on tothom hi tingui cabuda. No som aquí per buscar un somni. Nosaltres som el somni. I aquesta és la nostra força. Visca Catalunya!